The health crisis we are facing is stressing the need for advanced textile materials, many of which are manufactured in Catalonia. En aquest període de confinament, hem assessorat el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya en relació als criteris tècnics per la elaboració de les anomenades mascaretes casolanes. Hem atès moltes consultes per part d'empreses sobre normativa aplicable per tèxtils sanitaris, així com els requisits tècnics dels teixits per aquest tipus d'article. I finalment, a la nostra pàgina web hem elaborat una secció que es diu Tèxtil i Covid, on es pot trobar informació sobre els BOEs publicats sobre aquests temes, normativa aplicable, estudis sobre la durada dels virus sobre tèxtils, sistemes de reciclatge de mascaretes i especialment els estudis científics més rellevants relacionats amb tèxtil i Covid. The members of AEI TèXTILS, the Catalan cluster that brings together companies and organizations working in the sector, have been able to tackle the circumstances in these difficult moments. They are taking action to respond to the health system needs. The cluster is a tool that helps strengthening the competitiveness of the companies that are part of it. AEI TèXTILS works to support its members, especially when they are facing new challenges.